L'altre sindicat, amb més afiliats a la comarca, Comissions Obreres, ha reunit aquest matí a les Franqueses del Vallès els seus delegats del Vallès Oriental, el Maresme i Osona. En concret, la trobada s'ha fet a l'auditori del Centre de Recursos Agraris de Can Ribes. L'assemblea s'ha fet sota el lema Coixinet Ofensiva CCOO i ha servit per explicar tant les iniciatives del sindicat en defensa dels drets dels treballadors com per identificar els reptes actuals i de futur. En aquest sentit, han intervingut representants de sectors i empreses en conflicte. Alguns dels principals responsables de Comissions Obreres a nivell català i, per descomptat, el secretari general del sindicat a la comarca, Gonzalo Plata.